Villena i les seues històries. Als acords i la melodia de la música d'Ecos d'Espanya, una altra peça del recordat mestre Carrascosa, la Jota de Villena, folklore comarcal i sarsueles, com la Revoltosa o el Punyó de Roses, del mestre Xaví. Ens animem a narrar-los el que va ser anys enrere l'ofici de toneler boter, els cellers i el relacionat amb els vins i derivats de les vinyes de Villena. La professió de toneler. Un barril de fusta, també anomenat bota, cuba, tonel, candiota o pipa, és un recipient cilíndric fabricat en fusta que serveix com a emmagatzemament d'elements líquids o sòlids. L'estructura del barril, bota o tonell, està format per doles, peces de fusta amb estalviades per aconseguir el perfil còncau del tonel, subjectes per lledoners amples metàl·lics, anomenats sucs, i tancats per tapes planes, també de fusta, anomenats fondos. El Premi d'Iniciació a la Investigació de l'any 2022, modalitat A, de Diego Ortín García, segon d'ESO, Col·legi Maria Auxiliadora de Villena, ens ajuda a recopilar un modest treball sobre l'ofici artesanal de toneler o botero, que anys enrere va ser un importantíssim ofici a la ciutat de Villena, vinculat a totes i cadascuns dels seus cellers. L'ofici de toneler o botero a Villena. El toneler és l'artesà que es dedica a l'elaboració de tonells, botes i coberts. Es tracta d'un antic ofici que realitzaven els pobles celtes i que va ser importat per Roma durant la seva invasió. Cadascuna de les taules d'un tonell, barril o bota rep el nom de duelas. Es tanquen amb calor i precisió i la fusta té un punt de torrat que decideix el celler i que determinés l'aroma i el sabor del vi que s'ubicarà al seu interior. Aquestes van unides per mitjà de la força d'un arc metàl·lic. El principal material amb el qual s'elabora un tonell, bota o bota, és de roure, acàcia, cirerer, pi, encara que també es fabriquen amb altres materials i per altres usos, principalment vitivinícola, però també per guardar aliments o olis. Diego Ortín García es narra amb emoció continguda que a la Villena del segle XIX i principis del XX l'ofici de toneler va arribar a ser un dels més importants a la ciutat de Villena, el qual es desenvolupava als cellers on els tonelers, que eren els treballadors, fabricaven els tonells per a una vegada acabats omplir-los de vi. Hi havia moltes bodegues, de les quals destaquen les d'Amorós, la de Ximo Pérez i la de Miguel el Tito, o dels García, entre altres. El celler de Miguel el Tito va ser anomenat oficialment Bodegas Martínez Hernández Amorós i posteriorment Bodegas Navarro. Pere el Tonelero. Pedro García Pujalte, conegut com a Pere el Tonelero, va néixer a Villena el 28 de juliol de 1906, al carrer Zarralamala, actual Cristóbal Amorós. Va ser un home humil, afable, alt i molt treballador, que per aquesta última virtut va arribar a treballar en tres dels més importants cellers de Villena: Ximo Pérez, Amorós i la de Miguel el Tito. Va començar a treballar des de ben petit. S'aixecava sobre les 5 del matí per ajudar el seu pare, José García Muñoz,
el qual era carreter a carregar i traginar tonells en un carro amb 4 mules per transportar-los a l'estació i carregar-los al tren. A l'edat d'11 anys va començar a treballar al celler de Ximo Pérez, en la qual es va formar com a aprenent de tonelero, a més de realitzar els seus primers treballs. Posteriorment, ja amb prou experiència, se'n va anar a treballar a la bodega d'Amorós, on va començar a treballar oficialment com a tonelero. D'aquí l'apoderament. Elaboració dels tonells. Els tonelers els elaboraven a mà, amb l'ajuda de certes eines, com serres de fusta per tallar les dueles, metres i compassos per mesurar longituds i fer càlculs, o els atxotets, per cuidar i netejar cubes, cons i barrils. Feines del toneler botero. Les feines del toneler o boter es complementaven amb les que habitualment utilitzaven els fusters i alberadors, com ara les azuelas, serrutxos, cepillos, cuchills d'estirar, compassos, metres i altres. La picassa tenia forma de fatxeta. El seu full d'uns 26 centímetres tenia el fil a una sola cara i un poquet corbada a la seva forma. Banc de madera d'uns 40 centímetres de longitud. Amb aquesta ferramenta es llauraven les dueles, despuntant-se als extrems per donar-los forma. Existia una altra eina, semblant anomenada toladera, encara que s'emprava poc en aquests menesters. Les anomenades azuelas o atxuelas eren eines molt utilitzades. N'hi havia de diverses classes. En general, s'empraven de 3 tipus. 2 d'elles eren planes, una de mànec corrent i una altra amb el mànec del qual portava un buit o assatge per poder encabir els dits. La seva ampla fulla era d'uns 10 centímetres, amb fil a una sola de les seues cares, a la part interna. La fulla tenia forma de pala i acabava en un xicotet vàstag. La longitud de totes elles oscil·laven entre els 10 i 33 centímetres. S'empraven per descomptar el fons dels atuells i formar els pins. Una altra azuela era de fulla corbada, coneguda com azuela de voltear. S'empleava per treballar les testes de les maeres i també per a les dueles. L'escòcia. Aquesta eina té la forma de lo que s'anomena un cepillo, amb un sortint lateral de fusta que queda al costat de la ganyiveta i fa de topall o escaire amb la base. Amb aquests raspalls s'acabaven els pintos del fons. També s'empleava el que és conegut com a cepillo de forma redondeada, raspall rodó per donar-li una xicoteta corba a les dueles, a la seva part interior. Dins dels raspalls de gran grandària que el toneler feia servir hi havia el garlopó, eina semblant a la garlopa, però de major grandària. Aquesta portava un parell de conses per poder ser manejat per 2 persones. S'utilitzava per fer la tirada dels cants dels grans dueles. S'utilitzava per fer la tirada dels cants de les grans dueles, en especial per al cons de gran capacitat. El gasejador. Aquesta curiosa eina estava composta per una taula o suport de fusta de forma semicircular i un mànec perpendicular a aquest. El mànec se subjectava a un ganivet en un dels seus extrems. S'emprava per fer les garses o rebaixos acanalats de les doles. L'amador. Instrument de ferro
d'uns 42 centímetres de longitud, un dels seus extrems en forma de forquella, compost per 2 o 3 pues doblades en angle recte. S'emprava per ficar a les juntes de les doles i frentes tires d'ànea per ajustar al màxim unes taules a les altres. El ciment, també conegut com a paloma, de forma semblant a la garlopa, de més d'1 metre de longitud, es col·locava de forma invertida, a la ganyiveta cap amunt, recolzava en 2 banquetes a qui se'ls donava a les dueles la inclinació correcta per a l'ajust d'unes entre altres. El tirafons consistia en un tros de pletina de ferro doblada en una de les seues puntes, taladrada la seua superfície amb una sèrie de forats al llarg d'ella. En aquests forats es ficava la punta de l'anellador per palanquejar el fons quan calia col·locar-los amb tonells i barrils, mitjà uns 40 centímetres de llarg. El calafate consistia en una espècie de talladera, una cosa corbada de forma d'uns 13 centímetres de llarg. S'emprava per desmuntar les cobertes i fons dels assossecs que s'havien de desmuntar. També s'utilitzava per recalcar paper d'estrassa o anea a les esquadres quan per aquestes hi havia fuita de líquids, ja fos a dueles, carseo o fons. També s'utilitzava per treballar els lledons, posar reblats i molts altres usos. El toneler disposava d'un martell de tipus corrent, una cosa corbada, el mànec del qual feia uns 28 centímetres de llarg. El martell asseguda tenia la mateixa utilitat que el chazo, però s'emprava principalment per pressionar els rivers dels grans rassois, majorment als cons. Les barrenes n'hi havia de diverses mides, totes les de puny, i s'utilitzaven per fer forats a les fustes de barrils, espitxejeta, tapa aixeta. Mochuelo para trabajar sentado. Van que emprar els tonelers per treballar dueles de gran mida. Amb el conjunt de materials i ferramentes descrites i amb el bon fer de les mans expertes dels mestres tonelers poters, i els seus ajudants es van forjar i construir milers de toners, barriques i cons entre els segles XIX i XX a la ciutat de Villena. Servisca com a homenatge a aquest modest treball per recordar una part del que va ser Villena i les seues històries cap a aquells cellers de Villena, els seus treballadors i els seus mestres tonelers boters. Acompanyem imatges entremesclades d'aquells temps passats en referència a aquest artesanal ofici i a la indústria generada al seu voltant, recopilades dels mitjans de difusió, impresa gràfica, Pàtria Xica, Villena Jove, l'Olivo, per posar un exemple, publicada a Villena als anys 20 i 30 del segle XIX. Relació de cellers i comerços. Cellers Amorós, cellers Chimo Pérez, Fernando Pérez Marsán, cellers Miguel El Tito, Bodegas Martínez, Hernández Amorós, Diu Bodega García, Bodegas Navarro. Llistat de propaganda allà per l'any 1928. Cristóbal Rodríguez Navarro, comerciant al carrer Trinitat número 8, Francisco Hernández Hurtado, cosechero, plaça Juan Ros, número 5, Joaquín Ortuño, al carrer Zamarramala, 57,
Seller Bonastre. Valiente Díaz, comisionista. Francisco Hurtado de Andrés. Fàbrica d'Aiguardents, plaça Santa Maria, número 7. Miguel Ferriz, Porta d'Almansa. Blas Seller Navarro. José Tomás Requena, comissionista, al carrer Trinitat, número 4. Enrique Tarruella, fabricant, Porta d'Almansa, número 18. Tomàs Hernández i Hernández, comissionista, carrer Sant Sebastià. I alguns altres, com el Seller Galbany, carrer Sancho Medina, Sánchez Miralles, Vins Conyac, Aguardent, l'Orejón, carretera de Yecla, Seller Tomàs Conca, Candilejas, Alcolera Villenenca, avenida d'Alacant, número 8. Destileria Berenguer, carrer Ferrer. José Hurtado, criador de vins, al carrer Maestro Chanza. Bodegas Mira, Rafael Bonastre, sucesor de Requena e Hijos. Joaquín Pérez Marsá Maestre. Destilería Ricardo Menor. Bodega Trabuco, carrer El Muelle. Horacio Hernández García. Miguel Ferriz. Enrique Targoya. Bodegas del Romeral. José Santiago López. Vinos espumosos, marca registrada, Las Virtudes Chapí, en el carrer Sancho Medina. Joaquín García y García. Bodega El Caracol. Bodega Cooperativa Nuestra Senyora de les Virtudes. En la propaganda de l'any 1887 es recull com existents a la ciutat de Villena l'ofici de fusters tonelers, com són Agustí Lorente, carrer Sancho Medina, Ángel Esquembre Espanyol, plaça del Rollo número 10, Julio Guillén, carrer Blasco, i totes aquelles altres que no s'enumeren, però que també van formar part de la passada història de cellers, tonelers i boters de Villena. Villena, any 2024. Fonts: Diego Ortín García. Setmanaris Pàtria Chica. Villena Jove, l'Olivera. Villena, Cuéntame. José Puigforte, oficis tonelers. Internet, Wikipedia y Huerteros.